Enguany, malauradament, no podrem celebrar la festa d'Upí de Sant Antoni tal com la tenim concebuda dins Pollença. La situació de la pandèmia ha fet que aquest increment de casos, tot i que legalment seria possible fer-la, una festa que és una festa de carrer, que dura moltes hores, on hi ha molt d'afecte entre la gent, també se mescla un poquet d'alcohol i diversió fa que el ritme de contagis sigui molt elevat. Per tant, tot i que sí que farem festes de Sant Antoni, farem follerons, si se pot fer, i si podem fer la colgada i les beneïdes, Upí és impossible de fer-se, ni el de Pollença ni el de Port de Pollença, perquè seria una imprudència per part nostra afavorir que hi hagués un creixement de Covid tan elevat. Per tant, jo crec que la millor manera d'ajudar, en aquest cas, de prevenir que hi hagi una expansió del Covid és suspenent aquesta festa d'Upí de Sant Antoni, a no ser que les circumstàncies que no està previst i que les autoritats sanitàries no ho preveuen canviï dràsticament. Per tant, enguany, per segon any consecutiu, no podrem tenir Upí i ja mirant a la perspectiva de l'any 2023 que sí que podem fer un Sant Antoni tal com desitjam tots els pollencins.